A ver, el Matías que volvió a las cunillas. Las cunillas portan pastanagas. ¿Portan pastanagas? ¿Y qué mes salen las cunillas? ¿Qué mes sabes, José? Menjan? Sí. I què menjan? Haurem d'investigar. I què tenen aquí a dins de la boca? Dents. Tenen dents? I són igual que les nostres? No. No? Com són? Aguilar, molt grans. Molt grans també. Mira què diu la Paula, Erika. Diu, els conills tenen les orelles molt llargues i les dents molt llargues. No sé, haurem de mirar algun conillet, alguna foto o alguna cosa. I els conillets que tenen el gos aquí, que tenen? I també per mossegar molt fort. Mosseguen molt fort? Mosseguen molt fort? Així? Sí. I què mosseguen? Pastanagues. Pastanagues, i què més? Herba. Herba, i què més? Enciam. Enciam, què més? Col. Cols. També beuen aigua? Sí. Tu creus? I els conills on viuen? A un cau. Com a cabalet. Però la Júlia té un conill i em sembla que no viu en un cau, o que no? El teu... En una gàbia. En una gàbia. Molt bé, ho diu el Víctor. Molt bé, el meu cau. Jo no tenia el conill de babomí. Jo vomia amb una camioneta. Però el que tu dius és un nino, no? Però és que la Júlia té un de veritat. Què? Un conillet de veritat. No sé. Què? Un hàmster. S'assembla? Mira, potser el hàmster que té la Lucía s'assembla una mica al conillet. Tenen alguna cosa igual? Què tenen igual? Tenen la barriguita gordita. I què més tenen? ¿Tienen alguna cosa aquí? Sí. ¿Qué tienen? ¿Tienen plomas? Sí. ¿Tienen plomas? No. No. ¿Qué tienen, Julia? Botas. No, pero aquí al cos, ¿qué tienen? No tienen plomas, Mari, los conillets. ¿Qué tienen? Tienen brazos. ¿Tienen brazos? Sí. Pero aquí tienen plomas. No. No. Què és això que tenen aquí? Un braço. No, això molt finet. Com es diu? Pèls. Tenen pèls? Sí. Un dia, Júlia, voldràs portar el teu conillet i el mirarem a veure si té pèls? Ens ho deixaràs mirar? Però la blanca. La blanca, com es diu el conillet blanc? Se llama Titi. Titi. I t'agrada molt? Sí.
Sí, pero araña mucho. Araña. Ay, ¿y por qué araña? Pero se mueve. ¿Por qué araña? ¿Por qué aquí para araña? Porque se mueve. ¿Musega? ¿Museva te sentía? Mira que dio. A la seva mamá un día le va a musegar al brazo. ¿Y tú dios que araña? ¿Y amb qué araña? Amb les ungles. Amb les ungles. Els conillets, diu la Júlia, que tenen ungles per aranyar. Ja sabeu moltes coses dels conills, eh? Sabeu moltes coses. ¿Y alguna cosa més que voleu saber dels conills? Jo tengo una... algo a mai... Y a viva la marina, mira, ¿Cuántos tienen? Dos. Dos ulls? Sí. I els conillets miren igual que nosaltres? Sí. I em sembla que això ho haurem d'investigar. A veure si els conillets miren igual que mirem nosaltres o no. No sé.